va cantar però la seva veu era aspra i es notava al món. Ara era nou i sensible. L'ajudant no va saber durant molt de temps el que havia d'aprendre. Realment havia d'aprendre. Has vist quanta gent que tenim? Teves impressions d'aquesta hora? A veure, primeres impressions, tot un èxit. S'ha de repetir perquè la gent està demanant que es repeteixi. L'any que ve ho hem de tornar a fer. Vale? Ja has vist quanta gent que hi ha en aquests moments? Ja et venia a veure. Les seves impressions. Les meves impressions són molt satisfactòries. Penso que cada vegada serem més coneguts, ens visitarà més gent que no coneixia aquest racó, aquesta plaça tan maca, i entre tots anirem fent cada vegada més gran Sant Cugat en el món de l'art. Què opines? Estic encantada de la quantitat de gent que ha vingut, dels músics que han tocat de Fàbula, de veritat, que s'ho han muntat com han pogut aquí en aquest espai tan petitó, que tot una mica. La gent s'ha comportat perfectament. Sí. Ha sigut fantàstic, m'agrada moltíssim, ha sigut un èxit de gent, de públic, l'opinió de tothom era fantàstica, que estàvem molt contents. Em sembla perfecte, jo crec que això s'hauria d'institucionalitzar per l'any que ve i mirar de fer-lo, si és possible, millor encara.
Gràcies.